Ja està. Fet. Ja està. Fet. Ja està. Fet. Ja està. Fet. Ja està. Fet! Ja està. Fet. Tampoc ha costat tant, no? Respirar fons, mantenir el pols ferm, apuntar, ajustar el dit al gallet i... bang! Bang! Bang. Bang. Em pensava que em costaria més, no sé. Que em sentiria confosa, atordida. Que alguna cosa frenaria el primer impuls. Però res. Ha estat fàcil. Respirar fons, apuntar, ajustar el dit al gallet i... bang! Bang. Bang. Bang! I ja està. Estic tranquil·la. Estic ben tranquil·la. No sento res estrany. I tenint en compte que acabo de matar un home, cap remordiment, cap recança, cap ombra de culpa. L'he disparat i prou. I ara és mort. Suposo. Suposo que és mort. L'he disparat de molt a prop, a 2 metres, no. Menys, a 1 metre i mig. A tocar. No he fallat. No puc haver fallat. A una distància tan curta és impossible fallar. Una detonació seca. Bang! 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 Una pudor agre. S'ha desplomat a l'instant. I un gemec. I un crit. Ha caigut a plom. S'ho ha ben guanyat. He fet justícia. Algú ho havia de fer. I ho he fet jo. Jo sola. Sense ajuda de ningú. Tampoc ha estat tan difícil. Respirar fons... Mantenir el pols ferm. Apuntar. Ajustar el dit al gallet i... Bang! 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 No m'ha vist ningú. No. És massa fosc. Sí. No em podien veure. Tothom és a casa, tancat. No, ningú mira per la finestra. No hi ha res a les finestres. No hi ha res al carrer. Res es mou. El carrer està ple de silenci. Només un tret. Bang! Però no m'ha vist ningú. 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 Ningú mira fora. Sí, tothom és a dintre. A fora no passa res. No hi ha res. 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 Ho havia de fer. Era el meu deure, la meva obligació. No sento res. Ni cap penediment ni cap satisfacció. Ho havia de fer i prou. És just. I tornaré. Demà hi tornaré. Com avui. L'arma a la butxaca, amagat al portal. Atenta. Molt atenta i concentrada. Quan torni a passar un puto runner que se salta el confinament... Bang! Un de menys. A prendre pel cul. No és tan difícil. Respirar fons... Mantenir el pols ferm. Apuntar. Ajustar el dit al gallet i... Bang. Bang! Bang. Bang!